la nova edició del Festi, del Festival de Curs de l'Hospitalet. Abans pensava, què digo? Pensava que estava com molt motivada perquè mai havíem omplert tant l'auditori. És com bastante impactante. Moltes gràcies, gràcies per participar, gràcies per voler passar un fin de tot loco. Fa 18 anys que fem el festival, que és molt xulo haver-lo anat veient créixer, perquè va començar sent una cosa molt petita, i de cop s'ha fet una cosa com molt gran. Darrere del festival està Joves per la Igualtat i la Solidaritat. Intentem ser plataforma de talent jove, del vostre talent, i intentar donar-vos l'oportunitat de viure un festival professional i que això us motivi a dedicar-vos al que us apassiona. Esto empieza a ser un referente en Cataluña. Cuando mira uno otros tipos de festivales o, pues la verdad, en algún pueblo, en alguna ciudad, incluso en Barcelona, pues te das cuenta de que en nuestra ciudad estamos siendo punteros en esto. Estáis siendo punteros. No es que estéis a tiempo, estáis empezando. Y todo lo que sea empuje, todo lo que sea creatividad, este festival lo sostiene y vuestra creatividad, sobre todo, es lo que anima a empujar. Hay muchos festivales, pero cuando hay una esencia, hay un trabajo, hay una trayectoria, esto hace que se mantenga en el tiempo, que vaya cada vez a más. Poner en valor estos nuevos líderes de opinión que vais a generar vosotros en vuestros cortometrajes. Yo creo que para los políticos es importante verlo y reconocer y buscar, ¿me entiendes?, también soluciones para estas cosas que van sucediendo en el día a día de nuestra ciudad. Viene el momento de las premisas. L'Hospitalet ha de sortir en imatge, text, argument. Ja sabeu que sempre una premissa la votem. Opció 1, tu comptes finestres. Opció 2, avui ens quedem a fregar. I opció 3, ploraeta i pa'lante. Doncs ens quedem amb ploraeta i pa'lante. I ara toca el moment de l'acció. Heu de plantar una llavor. Bueno, equipos, ánimo. Benvinguts al Festival de Curtmetratges de l'Hospitalet, edición número 17, toma ya. Estoy muy contenta y sobre todo de ver, pues eso, ¿no? Juventud moviendo y haciendo cosas. Y por ejemplo, que tenemos en común, pues la precariedad laboral. Ese chiste es para vosotros, ¿os ha gustado? Son 4 anys, que estic ja. Madre mía, he aprendido a hacer lo de la factura electrónica ya y todo. No, me están tirando la caña los del Ayuntamiento de Esplugas y les he dicho, no, cariño, yo no me cruzo de cera. A mi el que em fa sentir, el que em fa vibrar, el que m'atravessa és veure l'emoció que provoca el festival en totes les persones que formeu part d'aquest projecte. Així que no deixem de sentir, no deixem de fer emocionar i visca el cinema. El tercer premi del Global 2022 és pel curtmetratge Joan tiene un secreto, de Cristian López Lamela. Ya veréis que me centro no en lo político, ni en bandos, ni nada, sino en un tema que nos preocupa a todos, que es el tema del hambre. El segon Premi Global 2022 és pel curtmetratge Medi, de Eva López. Fijaos que yo estoy aquí recogiendo un premio, pero ni he hecho el guión. Rodé con mano de obra barata gratuita. Pero no le digas esto tampoco. Porque salió de un taller, pero bueno, que lo pasamos muy bien. Estic una mica emocionada perquè realment tenir aquesta sala plena, no? De gom a gom, de joves, és tot un plaer saber que a més heu estat
desenvolupant el vostre talent. Moltes i moltes felicitats. El primer premi global 2022 és per al curtmetratge Zama, de Miguel Ángel Márquez. Crec que els cineastes tenim el superpoder de ser la veu dels que no la tenen. Vamos a perder el juicio, el prejuicio, vamos a perderlo. De hecho, lo podemos eliminar, el preliminar, seamos directos. Porque hace tiempo que estamos parados, preparados, hace mucho tiempo que lo estamos. 33 equips veu arribar a presentar un curtmetratge, 13 són els seleccionats. No és gens fàcil dir-vos que no us projectarem al curt, però és el que deia abans, l'objectiu és que l'any que ve ho tinguem més difícil encara. Gaudiu d'aquest moment, perquè ja us dic jo que és el que recordareu sempre. El premi al millor guió del Metròpolis 2022 és per Oliver Marcelino Piedra, del curtmetratge No la eliges. Me están temblando las piernas ahora mismo, ¿eh? Esto es muy bonito, me encanta estar aquí delante de todos, que me miréis y yo veros a vosotros, excepto esa parte porque el foco me está dejando ciego. Moltíssimes gràcies i en especial a la Gemma Jimeno, que ha batut el coure per fer una cosa que és espectacular. El premi a la millor fotografia del Metròpolis 2022 és per Tobias Sayed Whitrock pel cortometratge El Caso. Después de darme la oportunidad de presentarme a este festival, recuperé las ganas de crear, de hacer cine. Ha sido muy emocionante poder ver todos vuestros trabajos y sobre todo la parte de actuación ha sido flipante. El premi a la millor interpretació del Metròpolis 2022 és per David Mateos y Paul Ramírez. Es la primera vez que gano algo, entonces no sé qué hacer. Y gracias a mi amigo, que es un gran amigo, la verdad. Y a mis padres por siempre apoyarme, a mi novia. Yo también quiero mucho a mis padres, ¿eh? Segon premi, Metròpolis 2022, és pel curtmetratge El Caso. También ya lo he dicho, pero a todo el equipo otra vez de nuevo por aceptar el reto de hacer un corto en 48 horas. Gemma, de veritat, és inspirador veure les setmanes prèvies parlant del teu festi, a la Toni, la Laia i tot l'equip que parlen d'aquest projecte com el que realment és, i és aquest projecte d'oportunitats, de talent, de cultura. El primer premi Metròpolis 2022 és pel curtmetratge Cry Time de Xavier Blanco. Vull donar les gràcies a la Gemma, perquè aquest festival és important per mi, perquè la meva àvia fa 4 anys va guanyar el premi a la millor interpretació i sempre ho duré el cor. Així que gràcies. El premi del públic del Metròpolis 22. Venga, sobre dobles, vamos a darle emoción. Venga, bájate, Paqui. Quiero dar las gracias a todo el equipo por hacer que esto sea posible. Yo especialmente dar las gracias a mi familia, a mi pareja y a mis amigos que siempre me acompañan y a los que me acompañan aquí y a los que siento que es mi padre. Y como dato curioso, los rábanos han crecido. Sí, esperem veure-us l'any que ve, ho intentarem fer, si més no, una mica millor, si podem. Llarga vida al festi. Gràcies.